I encara en bàsquet parlem del futur incert del club Jack Sants. Les seves instal·lacions no compleixen amb els requisits necessaris per tenir el permís d'activitat. Això pot comportar el tancament definitiu de la històrica pista de bàsquet del barri de Sants. Per evitar aquesta situació, l'entitat esportiva i l'Ajuntament busquen solucions alternatives. A les portes de celebrar el 75è aniversari, el club de bàsquet Jack Sants s'enfronta a una multa de 600 euros i a un ordre de cessament d'activitat. Aquest club té problemes ja des de fa bastants anys amb els sorolls que provoca als veïns que hi ha al seu entorn. Ja fa uns quants anys que els hi vam demanar que es fessin tota una sèrie d'obres de condicionament pel que fa a minorar el soroll acústic. El pressupost per condicionar l'actual pista de bàsquet és de 450.000 euros, una despesa que el club no pot assumir. La solució que l'Ajuntament ha ofert a l'entitat és el lloguer de pistes de bàsquet municipals. Diuen que anem a la poliesportiva de l'Espai Industrial. Ens donen també una sèrie d'hores a la Farga, un altre, diguéssim, poliesportiu que està a 1,5 quilòmetres d'aquí. Nosaltres no podem partir, l'equip no es pot partir. Si es parteix, desapareix. L'entitat esportiva proposa que l'Ajuntament construeixi un nou pavelló per al barri sobre el Mercat de Sants, però ara per ara no s'ha trobat cap solució que satisfaci a tothom i el club no té un espai alternatiu on entrenar-se, de manera que segueixen utilitzant aquesta pista i per tant s'arrisquen a rebre una altra multa.